Molt bona tarda a totes, a tots. Bueno, les circumstàncies ens han donat que ens atrevim amb el tema de les classes online. Jo és una que m'he resistit sempre. Sé que hi ha molts canals per ahí que fan classes i trobo que és una manera d'apropar-se al ioga estupenda, però a mi això de posar-me davant de la càmera és una cosa que sempre m'havia creat resistència. Però en fi, aquí estic avui per intentar acompanyar-vos a la vostra pràctica, que no se us faci algo feixuc, ja que aquests dies potser ens haurem de quedar més a casa de l'habitual. I res, per començar, abans de començar amb la pràctica, què necessitem a casa per poder fer la pràctica de ioga? Bueno, habitualment utilitzem esterilles, però potser no tothom a casa la té. Si no tens una esterilla, et recomano que agafis una superfície que no sigui lliscant, una tovallola, potser una tovallola doble, perquè no toquis directament amb el terra. Busca una superfície que te sigui còmoda. També estaria bé que tinguessis un coixí o zafu, si no tinguessis un zafu com aquest o similar. Una manta plegada pot servir de coixí, perquè et dona la fermesa també perquè puguis seure. I res, busca un ambient que sigui fresc, que sigui net, ja sabem que el tema de la higiene aquests dies és superimportant. I bueno, intenta que sigui un lloc tranquil. Posar-te una barreta d'encens potser també t'agrada, una espelmeta. Jo aquí al centre tinc el meu altar, o fins i tot també el tinc a casa, però al final de l'altar és el que tu li vulguis ficar, ¿vale? El tema de l'espelmeta i l'incens t'ajuda a donar una miqueta d'ambient. I és com que estàs buscant aquest espai i creant aquest espai per a tu, no? Clar, els papis, mamis que tenen els nens a casa i que potser els seria complicat estar completament sols en l'espai, també podeu compartir la pràctica, perquè no? La pràctica serà una mica diferent, haureu de posar una mica de joc perquè els nens agafin una mica d'interès, però pot ser una experiència també única i familiar. El guia que avui us proposo podeu practicar-lo perfectament amb els nens, sobretot els últims exercicis, ja us aniré dient. I res, anem a començar amb la pràctica. I res. Intentaré imaginar-me que esteu totes aquí davant, tots, que m'esteu acompanyant, perquè sigui el més natural possible, ok? Comença equilibrant les mans al centre del pit. I connecta amb la teva respiració. Allargant la teva columna des del coxis fins a la coroneta. Vas sentint com s'allarga la columna vertebral, com es crea l'espai entre vèrtebres i com es va obrint l'espai en l'abdomen, en la caixa toràcica, un espai que la teva respiració aprofita. I sents com la respiració s'expandeix. Acompanyant el procés de cada exhalació, de cada inhalació. Revisa si hi ha algun punt de tensió, potser els ombros, la mandíbula, l'entrecella, potser fins i tot les cames. Recorda que si t'és molt incòmoda la postura fàcil, pots utilitzar una cadira. L'important és que la teva columna es pugui allargar i la respiració tingui el seu espai. La mirada enfocada a l'entrecella. I des d'aquí inhala profund. Sostens l'aire dins, allargues una miqueta més, sense crear tensions. Exhala. De nou inhala profund. Sostén l'aire. Exhala. I la propera inhalació entona Sadi Mantra, Mangala Mantra.
Namo Gurudev Namo Om Namo Gurudev Namo Om Namo Gurudev Namo Atgurei Name Jugatgurei Name Satgurei Name Sri Gurudevai Name Atgurei Name Jugatgurei Name Satgurei Name Sri Gurudevai Name Atgurei Name Jugatgurei Name Satgurei Name Sri Gurudevai Name. Inhala profund. Sostén la respiració dins, activa mulvant, contrauant, genitals, menic. Eleva el pit en busca de la barbeta recollida, engela endavant, baixa ombros, creix, inhala una mica més. I exhala. Deshacer les mans sobre els genolls. I ara començarem la part de pranayama, però abans de començar amb la pràctica, això serà una classe que penjarà en un canal de YouTube i no sé si només seran els alumnes que venen al centre els que podran gaudir d'aquesta classe. Si algú no es vol gaudir, per mi serà genial. Però és important que si mai has practicat cap tipus de ioga, que algun professor pugui revisar abans la teva pràctica, abans de fer sol a casa. Si els alumnes que ja venen habitualment al centre ja més o menys coneixen aquelles coses que, tenint en compte les seves lesions o limitacions físiques, saben quines coses poden fer. Jo aniré dient també petits consells que podeu aplicar, però sobretot assegureu-vos que la vostra pràctica és segura per la vostra salut. Dit això, començarem a una respiració de foc. La respiració de foc és una respiració que ens ajuda molt en el sistema immune, ens ajuda a alliberar també toxines i també a alliberar una miqueta el que és el plexe solar. Quan estem en moments de tensió, en moments d'estrès, ansietat, com tenim aquests dies, que emocionalment ens tenim com atacs contínuament, encara que ens volguéssim estar al nostre centre, doncs està molt bé per alliberar el plexe solar. Persones que no poden fer respiració de foc. Si estàs amb la menstruació, jo sempre dic a les classes, no és molt aconsellable, sobretot si estàs en els primers dies, però cadascuna pot valorar també si ho necessita o no, perquè potser sents molta tensió en tota la zona de l'úter i tens ganes d'alliberar-ho, és a dir, que endavant si tens ganes de fer respiració de foc. Si són nens o adolescents, aconsello no fer respiració de foc i sobretot si hi ha persones embarassades, dones embarassades, tampoc, però és evident, és impossible si tens una panxa així fer respiració de foc. Però, de totes formes, si estàs en els primers mesos d'embaràs, tampoc et recomano respiració de foc. Què pots fer si no pots fer aquesta respiració de foc? Respiració de Sita i Pranayama. T'ensenyo un momentet aquesta respiració perquè la puguis aplicar, però el que farem en la pràctica avui serà respiració de foc. Per fer Sita i Pranayama, la teva llengua ha de sortir una miqueta enfora, si és possible enrotllar-la, fent un tubito, però a vegades hi ha persones que no poden fer enrotllar la llengua d'aquesta forma i no passa res, simplement la deixes a fora i per la boca inhales a través de la llengua, fiques la llengua endins i exhales pel nas. Inhales per la boca i exhales pel nas. Durant tota la respiració et mantindràs amb els ulls tancats, procuraràs enfocar la mirada a l'entrecella, fica també les mans en guia mudra, deixant que el polze i l'índex es toquin i, sobretot, la llargada de la columna. Això és sempre important en qualsevol pràctica de pranayama.
Ara, com deia, passarem a la respiració de foc. El temps que ficarà seran uns 2 minutets, sí? Jo ficaré el cronòmetre. Sempre les classes de Kundalini els professors habitualment tenen un cronòmetre bastant a prop perquè és important el tema dels tempos. En aquesta classe farem tots els tempos que us vaig indicant, és a dir, que sigui respiració de foc o sigui Sitali Pranayama, espera que jo et digui que hem acabat. Comença esquena llarga. Escolta el so de la teva respiració i observa com t'enfoques en la exhalació, sobretot. Si no has fet mai respiració de foc, mantén present que t'enfoques en la exhalació, deixant que el melic faci com un cop sec cap endins. És com si t'estiguessis sonant el nas. I si veus que t'és molt complicada la respiració de foc perquè no l'has practicat mai o perquè no tens una supervisió avui, passa a la Sitali Pranayama, que et serà molt més fàcil. Seguim. Encara una miqueta més, mantenir el ritme de la respiració. I si en algun moment es descontrola el melic, inhala, exhala i torna a començar. Últims segons. I ara sí, inhala profund. Sostén l'aire dins, activa molt van, contracció, anus, genitals, melic. Eleva el pit en busca la barbeta. Hombros lluny de les orelles, creces de la coroneta amunt. I suau, exhala. Passa una respiració suau, natural, relaxa l'abdomen. Poc a poc vas sortint els ulls, vas sortint la postura, estira una miqueta cames. Molt bé. Bueno, la pràctica d'avui, com us comentava, està molt dirigida al nostre sistema immune, a enfortir-lo, tant de forma física com de forma energètica. El sistema immune està molt relacionat també amb les nostres emocions i la por és una emoció que ara mateix està respirant en l'ambient i que no és gens convenient del sistema immune. Sí? No dic que no tinguis por perquè la por és una emoció humana, està aquí, sí? Està bé reconèixer-la, tenir-la, però també deixar-la anar, alliberar-te. I fer la pràctica de ioga et pot ajudar a centrar-te, a mantenir-te en la teva respiració, a mantenir-te amb el teu interior i amb la teva seguretat personal. ¿Sí? El Kriya d'avui es diu Kriya para la resistencia a la enfermedad i, com et deia també al principi, és bastant assequible per tots els públics, també pels infants. Potser les primeres seran més de riure perquè serà un moviment d'abdomen, ja ho veureu, i les altres també poden arribar a ser molt divertides. Bueno, comencem escalfant una miqueta, no escalfarem molt perquè podrem entrar directes a la pràctica, però com no sabem si portes un dia molt estressant i potser tens massa tensió física, comencem amb unes flexions espinals, postura fàcil, separa una miqueta els glutis, agafa't el peu de davant. I des d'aquí inhala, bascula pelvis davant, obrim pit. Exhala, bascula enrere. Mantens els ulls tancats. Connectes amb la teva respiració.
Connectes amb el moviment físic i vas sentint com la columna desperta, com es mobilitza. Recorda que la barbeta es manté una mica recollida, el cap gairebé no es mou. I el que es mou és la basculació de la pelvis, davant de la inhalació, darrere de l'exhalació. A mesura que vagis sentint que l'esquena respon bé, que no hi ha dolor i que no hi ha tensió, vas fent un moviment més dinàmic, més energètic. Si notes que l'esquena fa alguna de dolor, fa mal, continua amb el moviment suau. I mentalment estàs en el mantra, inhala Sat, exhala Nam. Recorda que Satnam significa la veritat, és la meva identitat. En cada repetició i en cada respiració vas enfortint aquest big mantra, aquest mantra llavor. I inhala al centre, sostén l'aire dins, activa bandes, creix i exhala. Equilibra la respiració. Molt bé, vas sortint ara de la postura, estires una mica cames i vens ara a la postura de roca, sobre talons. Si tens incomoditat al centrar-te en aquesta postura, pots ficar-te un coixí finet o fins i tot la manteta plegada, com dèiem abans. Busca la comoditat. Pots ficar-la sota els glutis o fins i tot sota els empenyes. I si hi ha una incomoditat horrorosa, surt de la postura i passa a la postura fàcil. Molt bé, des d'aquí posem les mans sobre els ombros, colzes paral·lels al terra, relaxa espatlles i des de la cintura inhala, gira esquerra, exhala dreta. Segueixes amb el mantra, inhala Sat, exhala Nam. Gira cintura, tors i el cap que seix. Al teu ritme, recorda, la pràctica s'amolla a tu en cada dia, en cada moment. T'esforces sense força. Inhala al centre, obre pit. Recull barbeta, activa morbant. Exhala. Amb les mans sobre les cuixes, comences a fer rotacions amb les espatlles enrere. Un moviment ampli, profund, amb la intenció de desbloquejar el pit, les espatlles, trapezis. I aprofites per observar també com està la tensió en la teva mandíbula. Inhala quan obres. Exhala quan els ombros passen a davant. I canvies de sentit. I igual, quan el pit se obre, inhalas. I a poc vas parant el moviment, espatlles junt de les orelles, inhala aquí. Sostén l'aire, activa bandes en aquesta contracció de la zona baixa fins al melic, recollint la barbeta. I exhala. Molt bé, ara vas sortint de la postura. Molt a poc. T'has sentat amb les cames estirades a llevant. Poses les mans a darrere. I aquí agitem una miqueta els genolls. Mobilitzem els peus, turmells. Mobilitzem la pelvis. Molt bé. I ara mantens amb les cames estirades a davant, separes una miqueta glutis.
Per les persones que tenen tendència a que la seva columna s'arrodoneixi enrere, pots ficar-te una manta plegada sota el còccix per allargar així la teva columna. Cames separades a l'entrada dels malucs, els peus que miren cap a tu. Des d'aquí, inhala, allarga't, creix, fes espai. I ara, enfoca't en l'articulació dels malucs. Exhala, flexiona des d'aquí. Baixant abdomen, pit i per últim braços i cap. Inhala, activa, torna a pujar. Exhala, flexiona. Quan puges, flexiona't les cames a baix, actives abdomen i eleves. Exhala, baixa. Si no arribes als peus, no és pas el més important. L'important és que baixis amb l'esquena el més llarga possible. És com si volguessis acariciar el sostre, la cantonada, la paret. Fins baixar. I al pujar el mateix. Procura que els genolls no es flexionen. I a la propera. Et quedes a baix. Relaxa. I inhalant vas tornant a poc, o ràpid, recull barbeta, queda't aquí uns segons. Molt bé. Anem a començar a la perilla i comencem sentant-nos en postura de roca, sobre talons, com hem dit abans. Una manteta sota els glutis o sota els empenyes si ho necessites. I si hi ha molta dificultat, passes a la postura fàcil. Ara des d'aquí eleves els braços. Amunt. Palmells que s'ajunten. Pots creuar els polzes per mantenir els palmells ben juntets. Allunya les espatlles de les orelles, barbeta recollida al centre. I ara des d'aquí, inhala profund. Sostén l'aire dins i comences a bombejar l'abdomen. Sense treure l'aire. Quan sents que no pots aguantar més, exhales. I de nou inhala, sostén. Bombeja. I quan ho necessitis, exhales. Continua. Si estàs en la menstruació, t'aconsello que facis un bombeig molt més suau. Sí? Posarem com a temporitzador 1 minutet per cada exercici, són els tempos mínims. Si volguessis allargar-ho, para la gravació i posa els minuts que vulguis. Pots passar de 1 a 3 minuts en la majoria d'exercicis, sobretot en aquests primers. Quan hi hagi canvi de temps, jo t'aviso. Vinga, continua, inhales, sostens, bombeges. I quan veus que no pots més, exhales i continues. Sobretot intenta no tensar les espatlles, relaxar la mandíbula, mantenir la barbeta al centre. Vinga, últims segons, una miqueta més. Aquest exercici treballa directament sobre el sistema digestiu, molt important pel sistema immune, tant l'absorció de nutrients com l'eliminació. Molt bé, inhala profund. Sostén l'aire, activa mulvant, allarga des de la coroneta, estira braços. I exhala, obre braços als costats. Mans a les cuixes, reequilibra la respiració. Si ho necessites, estira una mica cames per tornar de nou a la postura de roca. Molt bé. Continuem. Aquest exercici també és de 1 a 3 minuts. Continuem el minut, pots allargar fins a 3. La mà esquerra mirant cap a davant en la zona del pit. I la mà dreta mira a l'esquerra.
Ara aquí els dits s'agafen, fent el tancament de l'os, i els dits polze se'n van als foradets. Deixes les mans a la zona del pit, els polzes paral·lels al terra i relaxes les espatlles. Recorda sempre esquena recta, vas posant una miqueta la pelvis i aquí inhala. Sostén l'aire i comença a fer força amb les teves mans com si volguessis desenganxar. Sentint com s'activa el pit, com s'activen els braços, allargant encara la columna i quan sents que no pots sostenir més, exhales i relaxes una miqueta la pressió. De nou, inhala, sostén. I aguanta. I sobretot somriu, no perdis el somriure. Exhala. I continuant al teu propi ritme, procura sobretot evitar sentir-te ofegada o ofegat. Aquí estem estimulant el cor, el chakra cor i el timo. El timo és una glàndula molt connectada amb el sistema immune, molt important. Sobretot procura que les teves mans estiguin a l'alçada del pit i que els ombros estiguin relaxats. I última, inhala. Sostén, activa molt bany. Allarga coroneta, sent la pressió i exhala. Mans sobre les cuixes i reequilibra la respiració. Estirem una miqueta les cames, no forcem la postura. I tornes a la postura de roca. Ara entrellaces les teves mans per darrere del cap, obres de colzes, pit ben obert. Aquí inhales. I a l'exhalar comences a flexionar des dels malucs, baixant, fins on vegis que pots arribar sense que s'aixequin molt els glútis. Si no arribes a baix de tot no passa res. Activa abdomen, obre ben colzes, obre pit i inhala pujant. Exhala, baixa. I inhala, puja. Si veus que et molesta molt la zona del pit per baixar, pots separar genolls i continuar el moviment. També tens l'opció de ficar-te un coixí i baixar més còmodament fins al terra. Continuem. De 1 a 3 minuts també. Sobretot obre de colzes, que el pit es mantingui ben obert. I combina la respiració amb el moviment. Vinga, continua una miqueta més. Seguim treballant la digestió, la flexibilitat de la columna. Molt bé. I la propera. Inhales, a dalt, obre pit. Activa molt la banda, relaxa ombros. Barbeta recollida al centre. I exhala, baixa a poc. Reequilibra la respiració.
i va sortint a poc a poc de la postura. Estirem de cames. El fet de beure aigua durant la pràctica és algo que hauries de valorar. A mi personalment, el meu mestre Kartar sempre em recomanava tenir aigua a prop, perquè durant la pràctica de Kundalini Yoga una de les coses que potencia molt és la desintoxicació i eliminar toxines. Llavors l'aigua sempre ajuda. A mi personalment també la utilitzo molt de beure aigua perquè durant la classe, com estic parlant contínuament, se'm va refrescant la gola. També altres professors m'han dit durant altres pràctiques que tampoc és bo abusar de l'aigua. Valora una miqueta el que necessites. Ara que ja hem descansat una mica, redonem l'altre exercici, estirar cames, separar una mica glutis, farem una flexió de banc. Com hem dit abans, si tens tendència a arrodonir l'esquena, t'aconsello que et fiquis una manteta sota els glutis, sota el coccis, i ara des d'aquí, inhala, allarg, creix, fes espai, i exhala, baixa esquena el més recta possible, i vine a agafar-te els peus. Si hi arribes, t'agafes el dedo gordo i fas la pinça. Amb l'índex i amb el dit mig agafes el dedo gordo i amb el dit polze pressiones la ungla. Si no hi arribes, està bé, pots agafar-te aquí i baixar, o si tens una cinta, un cinturó, t'agafes d'aquí i t'allargues, però intenta que l'esquena no s'arrodoneixi, sinó que es mantingui llarga. Mantén-te aquí amb una respiració llarga i profunda. Utilitza cada exhalació per eliminar la tensió, per allargar-te una miqueta més. Però recorda, no forcis res. Estàs treballant sobre la flexibilitat de la columna, sobre l'estirament dels muscles isquiotibials, la ciàtica. Des d'aquí ara, inhala. Eleva una miqueta pit, cap, recull barbeta, ombros lluny de les orelles, activa amb una banda. Exhala, va sortint de la postura a poc a poc. Posa les mans una mica enrere. Mobilitza la pelvis. Molt bé. I ara vens a la postura fàcil amb el coixí i farem girs de coll. És important, els girs de coll. Intenta no forçar la zona cervical. Si sents un dolor, quan fas el gir, passa per sobre, sí? No profunditzis en aquest dolor. El mateix, farem 1 minut de cada costat. Pots fer fins a 2 minuts, si vols. Amb les mans als genolls, a l'exhalar deixa caure el cap sobre el pit. I en la propera inhalació, l'orella esquerra se'n va a l'espatlla esquerra, deixant que el cap caigui darrere en la inhalació. I comences a exhalar l'orella dreta a l'ombro dret i passant per sobre el pit. És com si amb el teu nas estiguessis dibuixant un gran cercle davant teu. Inhalant darrere, exhalant davant. I al passar sobre el pit, canvies de sentit. Amb aquesta pràctica, amb aquest exercici, estàs treballant sobre el chakra de la gola, sobre les glàndules tiroides, paratiroides. I estàs alliberant tota la tensió de coll, trapecis.
També estàs obrint l'espai perquè l'energia s'elevi amunt. Inhala, relaxant. Exhala, levanem la mà. I a poc vas parant el moviment, deixes que el cap caigui davant i en la propera inhalació regressa al cap. Queda't aquí uns segons amb els ulls tancats, senti la teva respiració. Molt bé. I a poc vas sortint de la postura i anem ara al moviment de gato vaca. Els moviments ja són més divertits pels peques, sí? Però bueno, vosaltres també els podeu fer sense problema. El tema dels bombejos serà més una cosa divertida que no més sèria, però també podeu practicar. Molt bé, canells sota els ombros, mira que els dits de les mans estiguin ben separats entre ells. I algo que pot ajudar-te en l'alineació de la postura és veure com el dit central està alineat en paral·lel amb el dit de l'altra mà, sí? Els genolls una miqueta separats, a l'entrada dels malucs, i a mi m'agrada tancar els peus per darrere. Quan tanquem els peus per darrere, estem més en línia amb la nostra columna vertical. Des d'aquí. Inhala, baixa abdomen, eleva pit, cap, eleva isquis. Exhala, fica melica endins, esquena ben rodoneta i el cap cap a dins. Inhala, allarga la columna. Exhala, fes-la ben rodoneta. I continua. Comences amb un moviment suau. Observant el moviment i observant com reacciona l'esquena. També de 1 a 3 minuts. I en el moment que sentis que la teva esquena respon bé, pots fer un moviment més ràpid, més dinàmic, més energètic. I si no, et mantens amb el moviment lent. Inhala, salt, exhala. Últims segons. Inhala, esquena recta, mirada al terra, llarga des de la coroneta al còccix, activa amb la banda. I exhala, seu sobre talons, separa encara més els genolls, front en terra, braços estirats a davant. Descansa. Molt bé, ara vas tornant poc a poc. Vas incorporant i te quedes en postura de ropa. Sobre talons. Fes servir el que necessites per estar còmoda. I amb les mans sobre les cuixes, inhala, puja l'ombro esquerre cap a l'orella. A l'exhala, baixes l'esquerra i puges el dret. Si és possible, fes un moviment dinàmic, ràpid. Es convertirà gairebé en una respiració de foc, però no és l'objectiu, Bé, continua. I el mateix, de 1 a 3 minuts. Vinga, mantén el ritme del moviment, de la respiració.
I parant el moviment, inhala, puja els dos hombros, ben amunt, recul barbet al centre, activa molt la banda. I exhala. Equilibra la respiració. Molt bé, i ara a poc aniràs a estirar-te panxa amunt. Farem la postura de Savasana, postura de cadàver. Es demana fer una petita relaxació abans de continuar els dos últims exercicis. Com estem fent una pràctica bastant curta amb els temps mínims, tot i que en el manual ens indica que facis aquesta relaxació de 5 a 7 minuts, ho farem només 2 minutets, sí? I després continuarem amb la pràctica, amb els dos exercicis, i després sí que farem ja la relaxació profunda. Com em deia, estira't, panxa amunt, postura de Savasana, te l'ensenyo. Aniràs baixant a poc amb la teva esquena, pots agafar-te les mans sota els genolls, amb l'esquena rodoneta baixant. I des d'aquí, si necessites, pots ficar-te un coixí finet o una manteta. Com és una relaxació curteta, potser no cal ni que et tapis, separa les cames, els peus que cauen als costats, braços al costat del cos, mans relaxades. Molt bé, et quedes aquí en aquesta postura, de manera relaxada, tranquil·la, amb una respiració suau. Entregues el pes del teu cos al terra. Deixa que la respiració esdevingui natural. I si notes alguna zona de tensió, de pressió, t'aconsello que portis allà la teva respiració. I sentis com cada exhalació allibera aquesta tensió. Exhala. Comença a crear suaus moviments en el teu cos, dits de peus, mans, rotatorners, canells. Estires i a poc des de la postura estirada portes els genolls al pit, fas primer una mica de balancins laterals. I ara per incorporar-te, dues opcions. Amb els genolls flexionats te gires completament cap al costat dret i et vas incorporant ajudant-te de les mans. O amb els genolls comences a fer balancins davant i darrere i t'incorpores. És important la forma com t'aixeques,
perquè puguem mantenir la salut de la nostra columna i la nostra esquena. A vegades simplement per com ens aixequem podem prendre l'aire a tota la pràctica. Molt bé, 2 exercicis més, com deia. Ara anem a la postura del triangle, Adho Mukha. Ok, aquí hem de tenir clara, m'agrada que visualment, mentalment ho tinguis clar, el teu cos ha de fer un triangle. Aquesta és la zona del còccix i aquestes serien les mans, canells, braços, esquena, còccix, i aquí baixem pels glúteis, les cames i els peus. Sí? És preferible que flexionis una miqueta els genolls per mantenir l'esquena recta, que no que comencis a arrodonir l'esquena. Vale? Et poses sobre mans, els canells a sota dels ombros i els genolls un pelet, però un pelet més enrere dels malucs. Puntes dels peus anclades al terra. Des d'aquí comences a mirar el teu melic, inhalant. Eleva còccix amunt, comença a allargar la teva esquena, els braços segueixen la línia de la columna i a poc vas estirant cames. Si vols que hi ha massa pressió, fas una miqueta de moviment primer amb els talons. I si no, mantén directament els genolls flexionats. I aquí respires, llarg i profund. Entre els peus, un pam. La teva mirada als peus o al melic. Obre les celles, relaxa espatlles. Respira llarg i profund. Molt bé, aquí ens demana també el manual 5 minuts. Com estem en aquesta pràctica curta, faràs 2 minuts. És important que mantinguis la teva respiració, que pressionis les mans contra el terra per poder fer aquesta línia entre el que són els canells i el còccix. És important la llargada de la columna que si les teves cames estan completament estirades o no. Deixa que cada exhalació sigui una oportunitat per afluixar les tensions, per acomodar la postura. I si el cos comença a tremolar, permet que tremoli, simplement respira i consolida bé la teva postura. Vinga, uns segons més. I ara inhala, consolida encara més i a l'exhalar genolls al terra, front al terra, deixa braços a darrere, descansa. I posant les mans sota els ombros i inhalant et vas incorporant poc a poc. Molt bé, i ara anem a l'últim exercici. Aquest ens demana de 1 a 3 minuts, farem un minutet. I aquest us recomano que si teniu nens l'allargueu molt més perquè aquest serà molt divertit per ells. Es diu la caminata de l'elefant. Ara passarà una música que ens ajudi amb aquest ritme. Et vas posant de peu a poc. Molt bé, la idea amb aquest exercici
és que les teves cames estiguin el més estirades possibles, que t'agafis dels turmells, o si necessites una mica més a dalt, però que les cames estiguin rectes i que el que es mogui és la pelvis, la cadera, sí? Agafant-te d'aquí com un elefant, inhala, aixeques una cama, exhalas amb l'altra, o comences a caminar, la teva respiració s'anirà molt llarg. Si esteu més a casa per seguretat, aixeca el cap i aixeca la mirada. Si no, et quedes al teu propi lloc i aquí fas la teva caminata de l'elefant. Pots omplir-ne més camí o algo més lent. Molt bé, i ja a poc vas parant el moviment, deixa que el pes ara caigui davant, deixa anar les cames. I ara flexiona genolls, mans sobre els genolls, activa abdomen, esquena rodoneta, ves pujant a poc. Tornes a la vertical. Molt bé, i en la vertical et quedes reequilibrant la respiració. Jo baixo perquè potser l'enfoque no arriba. Però queda't aquí en la vertical, equilibrant la respiració. I ja a poc anem a la relaxació. Ara t'aconsello que tanquis una miqueta les llums, que busquis un espai una mica més fosc. Ara tancaré una mica les cortines. Vinga. I estirant-te en postura de relaxació, savasana, separa les cames, separes una miqueta braços, i sents com la teva respiració es va reequilibrant. I t'entregues a aquest moment de pausa, de quietud, aquest moment de descans. Busca la plena comoditat. I sense resistències, abandonant les tensions, t'obres a la relaxació, confies en aquest procés, en aquest moment de descans que t'ajudarà a integrar la pràctica, que t'ajudarà a entrar en el silenci intern. Descansa.
més suau. Comences a fer respiracions més profundes. Moure dits de peus, mans, arrotar turmells, canells. Comences a estirar-te, barallar. Tots aquells moviments que necessitis per retrobar-te de nou amb el teu cos físic. Recorda que també pots obrir una mica els braços en creu, portar els genolls a un costat mentre el teu cap gira al costat contrari fent l'estirament de gat. I quan ho sentis, comences a fregar mans i plantes dels peus, t'agafes dels genolls, fas una miqueta de balancins laterals, balancins davant i darrere. I com hem explicat abans, et poses de costat per incorporar-te o amb el balancín. I a poc vas venint a sentar-te de nou en postura fàcil, postura de meditació. Anem a fer ara la part de meditació, l'última part de la classe. Vine a sentar-te sobre un zafu, una manta plegada, una cadira fins i tot. L'important és que tinguis la llargada de la columna. La meditació que farem avui és la meditació amb el Mangalacharan mantra. Sí, aquest segon mantra que cantem a l'inici de les classes. La meditació exactament es diu Meditación para proyección y la protección desde el corazón. Sí. És una meditació que t'aportarà una connexió directa amb el teu cor i, com diu, la meditació és una meditació protectora. Et protegeix a tu, allà on estàs fent aquesta meditació, i també al teu entorn. Sí? Ara en aquests dies que hi ha aquestes inquietuds i que potser sents a dintre que estàs desprotegida, desprotegit, doncs aquesta meditació et pot ajudar a sentir-te més segura, a connectar amb la teva seguretat. També sobre aquesta meditació et diu que potser trobaràs nous amics, nous amigues. Doncs benvinguts siguin, potser les noves amigues que ens trobem siguin per les xarxes, no sé. Bueno, el mantra, com deia, és el Mangalacharan mantra, són 4 frases diferents. No importa si no te saps exactament com és el mantra. Ara posarem una música que ens ajudi, que ens guiï. Posa les mans en prana mudra al centre del teu pit i amb cada frase fas un moviment. At, kurei, name, allargant els braços en diagonal, apuntant en diagonal. Jugat, direm, kurei, name, tornant al centre. Sat, kurei, name. Siri, Gurudei, Dei, Name. Intenta seguir el mateix ritme del mantra. Sí, intenta avançar-te, no quedar-te enrere. Un moment, i ara posaré la música. Adjuntaré a la informació del vídeo exactament quina és la versió que posaré, perquè ara no farem la meditació sencera, només farem més o menys a meitat. Pot durar-te fins a 12 minuts, és a dir, que si tens temps, et recomano que ho facis. La versió de Budas. Dei, Dei,
Exhala. I posa la mà esquerra al centre del pit, la dreta sobre l'esquerra, sent aquí el teu cor. Sent la teva respiració, el teu aire de vida. Sessió. De nou comencem prenent amb mudra i recitarem a l'Etern Sol amb 3 satnams. Inhala. Que l'Etern Sol t'il·lumini, que l'amor t'envolti i que la llum pura interior guiï el teu camí. Inhala. Satnam. Moltes gràcies, espero que hagi estat una pràctica agradable per vosaltres. Ens anirem veient, intentaré fer una classe diària. Avui és divendres, doncs dilluns intentaré fer-vos una classe, durant el cap de setmana aniré preparant més temes tècnics. Aprofitarem aquests dies de recolliment per posar-nos al dia d'altres temes, sempre tenim feina a fer, oi que sí? I res, sobretot, cuideu-vos molt, seguim les indicacions que ens donen les autoritats, sense entrar en pànic, intentant buscar la calma, no alimentar aquestes converses que ja sabem que no ens aporten beneficis i ens continuem veient per les xarxes. Satnam, moltes gràcies.